costa molt, no?, això de mostrar el meu treball, perquè en el fons també està vinculat molt amb mi mateix. D'entrada, clar, jo faig ceràmica perquè em va enamorar aquest material, no? I treballo també amb ferro perquè també és un altre material que hi tinc filia. Parlant del títol, això d'en trànsit, el camí de vida i de tot plegat és un desplaçament físic al cos i un desplaçament també sensible del que percebem i com anem canviant també a mesura que anem transitant. De fet, hi ha diferents col·leccions i motivacions per realitzar col·leccions d'escultures o d'idees sobre el que vull explicar. M'agrada molt recollir objectes, eines del camp. M'agraden en si mateixes. Per exemple, aquestes peces que hi ha amb el títol de Col·lapse, ben bé la idea era aquesta translació del que va ser i el que veus tu actualment. I la combinació del ferro i la ceràmica necessita bastant d'estudi i m'agrada, em fascina manipular els elements aquests. Treballo amb baixa temperatura perquè, de fet, és una inèrcia que vaig agafar d'utilitzar les terres que hi ha en aquest país, que bàsicament són terres vermelles de baixa. I després he anat desenvolupant tècnicament tots aquests elements i portar-los als seus límits quant a temperatura i expressió. Encara podria més, però ha d'haver-hi una mica de control sobre les possibilitats que tens.